Bona tarda a tothom. En nom del CDR de Tarragona fem un petit manifest. Estem aquí per reafirmar el que aquest matí ha passat en aquest saló de plens. A l'últim ple de l'acte i de l'era Ballesteros. És per aquest motiu que avui aquí ens dirigim als partits polítics de Tarragona per demanar-vos el vostre compromís. A les consignes electorals realitzades durant la campanya electoral, que cadascú dels vostres partits ha fet promeses que farien i que tota aquesta amalgama d'aquestes consignes es quedem en totes elles. Per tal motiu, fem que voteu el canvi. El nostre projecte és Tarragona i la seva gent. Decidim les regles de joc i guanyem una nova Tarragona. Així és que els ciutadans de Tarragona ja diu que reclamarà els ciutadans de Tarragona. Força i visca Tarragona! Sí. Tarragonins i tarragonines, deixeu-me primer agrair-vos la presència aquí per allò que han demostrat els nostres presos a Madrid, que ha sigut dignitat. Des d'un lloc que anem de guanyar molta de dignitat a un lloc que la tenen tota. Un aplau donant, sisplau, per la gent que tenim empresonada i la gent que tenim a l'exili. Deixeu-me agrair la presència i la col·laboració de les següents entitats que han fet possible que avui estiguem aquí junts. Ho tornarem a fer, sí, ho tornarem a fer. Agrair a Junts per Tarragona, Esquerra Republicana, a la CUP, a RAN, a Òmnium Cultural, a Tercera Joventut per la República, als CDRs i Endavant, que hagin fet possible que tornem a ser aquí de nou, dempeus i lluitant per els nostres drets i les nostres obligacions, que són persistir i continuar fins a arribar a Ítaca. M'agradaria cedir la paraula a l'Oriol Grau, que el coneixeu tots, perquè ens pugui llegir un petit manifest que serà comú a totes les ciutats i pobles de Catalunya i que amb això pretenem abraçar aquella gent que avui s'ha vist davant d'un tribunal. Moltes gràcies i endavant Tarragona. Sí, potser. Us llegeixo el manifest i que és petit, però és un...
Estatut... Ah, sí. Estatut de llibertat, l'autodeterminació és un dret. Tots els factors... Sí, hola. Tot just fa 4 mesos vam veure com Forcadell, dues... Jo tinc foc, no. Això és boicot, ja ho sabeu. Us deia que tot just fa 4 mesos diu que faltava l'antena. Tot just fa 4 mesos vam veure com Carme Forcadell, Dolors Bassa, Joaquim Forn, Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Jordi Turull, Josep Rull, Oriol Junqueras i Raül Romeva eren traslladats de Catalunya a Madrid per afrontar un judici que ja hem denunciat des del primer dia que no tindria garanties. Un judici que no hauria ni d'haver començat perquè suposa una vulneració flagrant dels drets fonamentals. La instrucció està plena d'irregularitats i això ha situat des del primer dia els encausats i les encausades en una situació total d'indefensió. Avui, que el judici de l'1 d'octubre, un autèntic judici a la democràcia, ha quedat vist per sentència, constatem que, efectivament, ha estat un escarni, un atemptat a la democràcia i als drets civils i polítics, i en especial al dret de l'autodeterminació. L'1 d'octubre del 2017 va ser l'exercici de desobediència civil més important de l'Europa moderna. La desobediència sempre pacífica és un deure davant l'autoritarisme d'un estat anèmic de democràcia. Ha estat i serà un instrument imprescindible en la conquesta i consolidació dels drets i llibertats al llarg de la història per a transformar la societat. No oblidem mai. Una llei, pel fet de ser llei, no vol dir que sigui justa i tenim el dret a oposar-nos a aquelles lleis que considerem injustes. No ens penedim de res del que vam fer i ho tornarem a fer tants cops com calgui. En 4 mesos de judici, les acusacions no s'han mogut ni un mil·límetre. Es van inventar un relat i l'han mantingut fins al final, sense matisos i sense fissures. 52 jornades de judici i no han estat capaços de posar damunt de la taula ni una sola prova de la suposada violència que es va viure a Catalunya la tardor del 2017. No han estat capaços perquè senzillament no existeixen. Mai hi ha hagut violència a Catalunya. Lluny d'admetre aquest despropòsit, lluny de denunciar les contradiccions de molts dels testimonis i les mentides que s'han dit en la seu judicial, les acusacions s'han refermat en les peticions de pena per a tots els encausats: rebel·lió, sedició i malversació. I nosaltres estem ferms, més ferms que mai, en la defensa dels nostres drets. L'estat espanyol no vol justícia, vol venjança. I no ho diem només nosaltres. Al llarg d'aquests 4 mesos, pel Suprem han passat un centenar d'observadors internacionals dels 5 continents, des del Regne Unit a Austràlia, passant pels Estats Units, Argentina, Nigèria, Palestina i l'Iraq. Han assistit atònits al que estava passant dins la Cort Suprema espanyola. Persones amb una més que avalada trajectòria en el camp de l'observació han constatat que som davant un judici polític, que no s'ha tractat per igual totes les parts, i han comprovat en la seva pròpia pell com s'ha menyspreat els presos i les preses encausades, exiliats i exiliades, i les 1.000 persones ferides durant l'1 d'octubre, entre d'altres. Per això tornem al carrer, per denunciar aquest atac sense precedents als drets fonamentals i dir que no renunciarem a protestar pacíficament davant la injustícia. La unitat d'Espanya no està per sobre dels drets fonamentals que protegeix la mateixa Constitució. Aquest estat vol ciutadans submisos, però avui tornem a demostrar que som ciutadans crítics i que davant la repressió la resposta és la fermesa. Els drets fonamentals no es toquen i no renunciarem a res, tampoc al dret a l'autodeterminació. El judici del Suprem és un atac a la democràcia. Les 12 persones jutjades no han comès cap delicte. Votar no és delicte i organitzar un referèndum no és delicte. L'autodeterminació és un dret, manifestar-se és un dret. La llibertat d'expressió no pot ser mai jutjada ni condemnada. Volen fer-nos por, volen que ningú mai més torni a intentar qüestionar el sistema establert, el seu sistema. Volen impedir qualsevol via política que posi en qüestió la unitat d'Espanya. Som un poble de pau. A poc les veritats afloren i deixaran en evidència davant del món la injustícia espanyola.
cada vegada més aïllada i tancada en ella mateixa, fins i tot avui, any 2019, aquesta justícia és capaç de seguir considerant un cap d'estat el dictador Francisco Franco, ignorant el govern de la República. Una justícia que prefereix anar del bracet amb l'extrema dreta abans que amb el dret internacional. Primer van ser els tribunals d'Alemanya i Bèlgica, i recentment les Nacions Unides han demanat també la llibertat dels presos polítics. L'ONU ha qualificat el judici d'inversemblant i ha manifestat que les acusacions penals només busquin coaccionar els acusats per les seves opinions polítiques. I l'estat espanyol, com si sentís ploure, actua com un estat totalitari i nostàlgic del passat. Ha convertit el judici en un instrument per perseguir la dissidència política, l'independentisme i el dret a l'autodeterminació. Per fer-ho, no ha tingut cap escrúpol i ha violentat les lleis i les institucions. I sí, les Nacions Unides també recorden a l'estat espanyol que, segons la seva legislació, organitzar un referèndum no és delicte. No els pugen els colors quan l'ONU titlla el tribunal de parcial ni quan afirma que el motiu pel qual s'ha detingut els encausats del Suprem és per haver exercit drets com la llibertat d'opinió, expressió, associació, reunió i participació. Què farà ara l'estat espanyol? Desobeirà l'ONU? S'alinearà amb els estats repressors i les democràcies low cost? Seguirà van posant la unitat territorial com un bé suprem davant dels compromisos internacionals que ells mateixos han signat a la Declaració Universal de Drets Humans i al Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, fins i tot si això suposa repressió, presó, exili, confinament durant un any en un municipi? No oblidem a ningú. Estem totes i tots en la mateixa lluita. Un estat democràtic hauria d'estar preparat perquè se'l qüestioni. I l'estat espanyol ha demostrat sobradament que no ho està. Davant d'aquest fet no podem sinó demanar l'anul·lació del judici. Volen criminalitzar la dissidència i atemorir tot aquell que només cregui que la independència és la millor opció, sinó que també la vulgui aconseguir mitjançant procediments democràtics i pacífics. I seguiran tensant la corda, exercint la repressió fins que no teixim una estratègia unitària. Ja ho deia Rosa Parks, com més sabíem i obeíem, pitjor ens tractaven. Tenim centenars de causes obertes arreu del país. Tenim presos i exiliats polítics que no sabem quan podran tornar a casa seva. Tenim una persona que ha estat un any confinada al seu municipi sense poder-ne sortir. Tenim 17 encausats al jutjat 13 de Barcelona amb béns embargats per haver-se deixat la pell per fer possible l'1 d'octubre. I la llista segueix, i és llarga. Avui ens ha tocat a nosaltres, però aquesta repressió no té noms ni cognoms. Ens afecta a totes i tots. No podem esperar més. Necessitem una estratègia unitària. Davant la repressió, tots els demòcrates junts. Només així aturarem la repressió i farem respectar el dret a l'autodeterminació. Aquest judici ha assegut 12 demòcrates al banc dels acusats. Són només la representació de milers i milers de ciutadans que volem decidir democràticament el nostre futur, que ens volem manifestar, que tenim tot el dret del món a expressar-nos sense que cap estat ens persegueixi per com pensem. Cal l'anul·lació d'aquest judici, perquè aquest judici pot ser un punt d'inflexió en la història. Si la sentència no és absolutòria, crearà jurisprudència i marcarà un precedent que posarà en perill tots els moviments socials a Catalunya, però també a l'estat espanyol i a tota Europa. Tenim, però, esperança. Com ha passat amb el dictamen de Nacions Unides, els tribunals internacionals acabaran condemnant l'estat espanyol per aquest intent barroer de convertir drets en delictes, i fent-ho reforçaran la causa de la nostra llibertat. Gràcies. Ho tornarem a fer. Sí. Ho tornarem a fer.
Sí, sí, ho tornarem a fer. Però per tornar-ho a fer haurem d'estar molt organitzats. Per tornar-ho a fer haurem d'anar junts. Per tornar-ho a fer haurem d'arribar a acords. Per tornar-ho a fer hi hem de ser tots i totes i tothom. I més. I molts més. Per tant, per tant, sí, sí, sí i sí. Unitat, sí i sí. Però també la nostra d'unitat. La base ha d'estar molt sòlida. Les entitats ho han demostrat, però hem de ser més. Hi ha d'haver més organitzacions al nostre costat. Hi ha d'haver més persones organitzades i ben posades perquè sumem encara més. Per tornar-ho a fer, mireu, aquest judici ha estat una vergonya de les grans. No em vull imaginar, i suposo que vosaltres ho heu imaginat i ens ho imaginem tot i no volent-ho fer, què ha suposat aquesta gent tan digna, aquests gegants que avui hem vist tan potents, com han hagut d'anar des de la seva cel·la cada dia amb els policies, allà, allà, davant d'aquell tribunal que t'agafa por de veure-ho. I ho han hagut de fer amb dignitat, vestint-se de manera elegant, que no en deuen tenir ni ganes de vestir, arreglant-se, posant la millor de les cares i aguantant tot allò. I nosaltres ens ho hem mirat des d'aquí. I és així. Per tant, aquesta dignitat dels nostres presos, dels nostres exiliats, del treball que fan, independentment d'on són i d'on venen i del seu origen, nosaltres els hi devem respecte i gratitud, i per això ho tornarem a fer i ho farem junts. I ho hem de fer junts. Però, ens cal organització de la bona. De la bona, eh? Jo represento Òmnium. D'acord? L'assemblea, els partits, les entitats. El meu president, Jordi Cuixart, està defensant drets i llibertats per a tothom. La consellera Bassa, per a tothom. La Carme Forcadell, per a tothom. Per tant, nosaltres aquesta unió l'hem de fer arribar el més enllà que podem, perquè només serem forts si anem junts. Per tant, la meva crida avui aquí és: organitzem-nos. Organitzem-nos de base, perquè el que ens ve ho haurem d'estar. Ara ha acabat el judici, ho hem vist, vist per sentència. No cal olorar massa lluny, però la flaire diu que alguna cosa dura passarà. Perquè nosaltres només n'admetem una de cosa. Sabeu quina és? Dieu-la. Absolució. Per tant, no passi per l'absolució, nosaltres no. No. Sí, senyor. Sí, senyor. Independència del nostre país. Independència. Per tant,
tant, cert, hem d'arribar-hi, hem d'arribar-hi. Ens cal, torno a repetir, anar junts i forts. La resposta a la sentència caldrà que estiguem a l'alçada del que vingui i per això ens cal aquesta força. Intel·ligència i dignitat per davant de tot. Intel·ligència i dignitat. I com avui molt bé se'ns ha dit, el lema ho diu, ho tornarem a fer. I no vull acabar sense unes paraules de Josep Anselm Clavell, que deia: associeu-vos i sereu forts. Instruïu-vos i sereu lliures. Estimeu-vos i sereu feliços. Això és el que hem de fer. Junts, forts, lliures i forts. Endavant i visca Catalunya. Visca! Ara els jugadors, els jugadors. Per demostrar aquesta unitat, us encoratjo i us demano, si podem cantar els segadors, però com que veiem que aquest micro a vegades no funciona, a capella. Es veu en cor o no? Sí? Vinga, una, dues i tres. Catalunya.